Molt bona vesprada, amics i amigues, i benvinguts a Ontinyent, perquè esta vesprada gran part de l'equip de Levante Televisió ens hem traslladat ací, a la que des d'ara mateixa i fins aproximadament les 2 de la matinada serà l'epicentre de la festa. Com he dit, Ontinyent viurà avui les seues grans entrades, Mora i Cristiana, i nosaltres des d'ací ens ho portareu a casa. A les vostres cases estarem avui contant esta gran desfilada. Ja comencem a sentir les primeres notes musicals. I així estarem, però no estaré sola, perquè m'acompanya un gran amic, gran periodista i sobretot gran coneixedor de les festes. Estic parlant de Baltasar Bueno. Molt bona vesprada, Baltasar. Molt bona vesprada. Estic encantada que estigui aponentada avui. Crec que van a passar una miqueta de calor. I més, ja saps que amb les vestimentes que porten els comparsers i comparseres, que no són poques i que duen prou capes, doncs van a passar una miqueta de calor, però per la festa tot es fa, veritat que sí. Una festa molt bonica, que a més gira, que és el motiu central de la festa, al voltant del Santíssim Crist de l'Agonia, que és el patró d'Ontinyent, i que tot se fa, estan ací dues setmanes de festes a separar, tot se fa per esta devoció a este Crist que ha arrencat des de l'any 1537. Estem veient ara mateix allà plànols de gent que s'aglutina en este carrer en el que estem nosaltres, Daniel Gil. Des d'ací veurem aquestes baixades, aquestes entrades de moros i cristians. També veiem a Vals i aquest palco que han preparat, on han arribat també moltíssimes autoritats esta nit per a gaudir d'esta desfilada. I veurem, primer que res, Baltasar, el que primer anem a veure és el bàndol cristià, que seran els que s'encarregaran d'obrir la desfilada. Començaran a desfilar aproximadament a les 6 de la vesprada i ara mateixa, que són les 6:33, ja estem començant a sentir les notes musicals que estan arribant fins ací. I bueno, la primera comparsa que podrem gaudir serà la que, òbviament, té avui la capitania. Que, a més, és la quarta capitania la que fan. I que és una dona. És la capitana o la capitani? La capità, diuen així. Exacte. La capità. La capità, que esta nit és una dona en el bàndol cristià, però també en el bàndol de la mitja lluna tenim una capità mora. I en quasi totes les directives de les comparses, la majoria, menys en una, són dones. És a dir, que les dones estan copant ja la festa de Moros i Cristians, que fins fa pocs anys ho tenien pràcticament prohibit, en exclusiva els homes. Exacte. A més, ha sigut molt ràpid. En els últims anys he vist com avançava moltíssim aquesta inclusió de la dona en el món de la festa dels Moros i Cristians. Una festa que, a més, està declarada d'interès turístic nacional, així que són moltes hores les que tenim per davant. Si hi ha gent que està a prop d'Ontinyent i que ens està escoltant ara mateixa, li podem dir que encara estan a temps d'acostar-se a veure alguna cosa d'esta desfilada. Fins la una de la matinada o les dues. O a escoltar música, que serà moltíssima la que soni esta nit ací, i si no, sempre poden estar connectats a Levante Televisió, a través del canal 23 de la TDT o també a través de la nostra pàgina web www.levantetv.es, perquè des de qualsevol lloc del món, ara mateixa, si entren a la nostra pàgina, estem en directe també via web retransmetent esta entrada, així que no tenim excusa per a gaudir d'esta festa, que, bueno, així, òbviament, a la part d'Alacant és la gran protagonista. Exacte, és Ontinyent i Alcoi, també Bocairent i, per què no, Banyeres, que estan tots en esta contornar al voltant, prop de la Serra Mariola, són les grans festes de Moros i Cristians. Tots venen ací a dependre, tots els que volen establir en els seus pobles festes de Moros i Cristians venen ací a aquests pobles a dependre el que és la verdadera tradició de Moros i Cristians en València. Veiem també ahí lluny com ja s'acosta l'estandard, el banderí, amb la imatge del Santíssim Crist de l'Agonia, que tu ens comentaves abans, patró d'Ontinyent, i també a qui se li dediquen aquestes festes. El volen molt a este Crist, perquè en 1537 el salvà d'una epidèmia de còlera. N'hi ha una llegenda piadosa, una tradició piadosa molt bonica, i és que una dona va prometre que si eixia de l'epidèmia de pest viva, li faria una imatge del Crist. Un dia arriba un peregrí a sa casa, se va oferir a fer-li la imatge de Crist i al quart dia d'estar allí desaparegué i aparegué el Crist
y desde entonces Ontinyent es un fervor que, bueno, que tot gira en este poble al voltant d'aquesta imatge tan venerada. Molt bé, ahí tenim, com diem, aquests primers estandards, aquests primers banderins que encapçalen el bàndol cristià, que va començar ara mateix, anem a començar a veure les primeres imatges de la desfilada i fins a prop de les 2 del matí anem a veure un gran desplegament d'indumentària, de música, de balls, de teatre, perquè al fi i al cap és una representació que va desfilant al carrer. I moltíssimes... És molt cultural perquè mos explica la història. Sí, mos explica la història i a més és un motor, com tu dius, cultural, perquè ens explica gran part de la història, però també social, econòmic, perquè hi ha que veure tot el que va moure i el que mou aquesta festa. I tota la gent que avui va eixir al carrer i tot el que això porta, no? Eixir al carrer, sopar per ahir, gaudir amb la gent, trobar-se... I això és molt important també. Però jo no m'havia donat compte del que me comentaves abans al micròfon tancat, i és que així l'apoteosis ve primer. Ve al principi, obrin a lo grande. Així ja obrin, piden la casa per la festa. Per començar, així no diuen que sempre hi ha que començar per lo millor, i així en Ontinyent les que obren la desfilada són les capitanies, en este cas serà la capitania cristiana, la comparsa Cruzados, com diem, és la que enguany ostenta eixa capitania. És la quarta vegada que els toca organitzar una capitania, que no és poc, sabem que hi ha comparses que estan treballant durant 2 anys o més, sobretot per fraguar la idea del que volen contar i dur-ho endavant. I en este cas, Cruzados, ara ho veurem, però crec que ho farà d'una manera espectacular, perquè per el que hem llegit ja del guió del seu boato, té moltíssimes coses a contar. Dèiem que era una capitania molt històrica, amb una càrrega històrica molt important, perquè al fi i al cap ens consta un passatge de la nostra història, i és que ara mateix se n'anem a endinsar en plena edat mitjana. Ens trobem, crec que en l'any 1144, on va tindre lloc la segona croada. I això és el que ens van a contar esta nit, no? Exacte, la representació és que ens van a contar part de la vida, com vivia la gent en l'època de les croades, en què la gent tenia il·lusió d'anar a conquistar Jerusalem per als regnes cristians. Així és. Les capitanies sempre els seus boatos ho tenen molt ben guardat, no? Mai volen que se sàpiga res fins al moment de la desfilada, no? És com el traje de la nòvia, com el traje de la joiera major en el cas de València. És el secret que tenen guardat, però jo crec que ara ja que ja estan al carrer podem ja anar contant algunes coses. De fet, la capità Cristià, podem ja dir el seu nom, Maria Peiró González, imagina que estarà ja lluint pels carrers d'Ontinyent. I d'ací a un rato, ja quan passa tota la seva capitania, la veurem tancar aquesta primera part de la desfilada. Però ara podem anar contant ja algunes coses d'esta primera capitania que anem a veure, la capitania cristiana. Cruzados és una comparsa que va aparèixer ací a Ontinyent en l'any 1973, que com a curiositat del seu nom... Com a curiositat del seu nom podem dir que una de les primeres comparses que aparegué ací en Ontinyent, quan començaren les festes, ja d'una manera més consolidada, cap a l'any 1860, ja va haver una primera comparsa cristiana que se dia així Cruzados, encara que esta no és aquella, però és curiós. Ells sempre compten la història dels morts cristians, tant-se com un poc a gent, partint dels fets històrics militars que van ocórrer en el Marroc. És a dir, unes batalles que van enganyar les tropes espanyoles i que allà impressiona tant que aquests pobles de Prasí es pega per fer també guerres, simulacros de guerres entre moros i cristians. Però concretament, esta comparsa que està passant ara, concretament ja existia en una comparsa que seria Xina Cruzados, ja existia en el segle XVIII, és a dir, encara que ells m'emprenen la seva història oficial en 1860 gràcies a la iniciativa del Casino Liberal i de l'Ajuntament, tenen antecedents històrics molt més llunyans, com el segle XIX.
pista, precisament, que està desfilant ara, dos, encara que és xavilegua, encara que ara està fundant els anys 70, els seus antecedents se remunten no menys que al segle XVIII, i que era una comparsa que estava lligada a les altres grans festes que n'hi ha així en el dient, les festes de la Puríssima, que es diuen la Puríssima, que és la Puríssima de Plata, és a dir, que fiquen el seu toc, la seva peculiaritat. Uns boatos de moros i cristians feien en les festes de la Puríssima, en el segle XVIII s'està documentat, i després se va perdre fins que en el 1860, com estàs dient antes, ja diverses comparses reanudaren el que recordaven en la memòria històrica que se feia. I ja se consolida la festa d'una manera més organitzada, amb un nombre de comparses cristianes i mores, i ja és un poc el que s'ha assentat i ha continuat fins al dia d'avui. Anem a anar contant una miqueta tot allò que anem veient. Com diem abans, estem en plena edat mitjana. Diguem que els àrabs, els sarracens, els musulmans havien arribat a la gran ciutat d'Edessa, que en aquell moment era un gran bastió per a la cristiana Mesopotàmia en aquell moment, i els cristians no volien resistir-se a això, i va ser en aquell moment quan el papa Eugenio III va convocar la segona croada per a que anaren a recuperar aquestes terres, i així és, diguem, on partiria esta capitania, no? Que partís ahí en ese moment de segona croada com les tropes cristianes en aquell moment des de tots els punts d'Europa s'organitzen per anar a recuperar aquelles terres, i això serà, diguem, la història de sobretot la primera part, no? Perquè és una capitania que ara ho veuran, se va estructurar en dos parts. La primera part que és esta, la que acabem de contar, la que fa referència a aquesta croada, una part més guerrera, a una part de viatge de totes aquestes tropes cristianes que se'n van a recuperar les terres i a dotar-les altra vegada de creus, com és per exemple este ballet que estem veient ara mateixa. I després hi haurà una segona part dedicada a la figura d'una dona que, segons diuen, va tindre molt a veure, va tindre molt de protagonisme en esta segona croada. Estem parlant de Leonor de Aquitània. En aquell moment era la dona del rei de França, de Lluís de França en aquell moment, i diuen que va ser una dona molt participativa i molt activa en esta guerra croada, i de la seva figura es parlarà en esta segona part de la capitania, perquè òbviament, com diem, la figura del capità en esta comparsa és una dona, per tant havien de fer de referència històrica, no?, alguna dona important, no?, i participativa en esta segona guerra croada. Fica-t'ho, la coreografia que estan captant les nostres càmeres de Levante Televisió, en un gran despliegue que ha fet. Quina coreografia més bonica, que a més és una coreografia moderna, no és classicona. Si tenen compte, pareix que té la meitat d'una coreografia de futurista, de ciència ficció, no? I que va alternant en lo clàssic. Una cosa curiosa que té aquesta festa de morts cristians, de com estava contant Vero, és que s'està contant una història que tal vegada vostès, des de les seues cases, la veuen un poc complicat, però així tots tenen al seu abast uns llibres que reparteix la Societat de Moros Cristians en col·laboració de l'Ajuntament de Ontinyent, on s'explica totes aquestes coses històriques, què és el que vol dir este ball, què és el que vol dir tot l'esquema que desplega la comparsa Cruzados. Ara mateix està acabant el ball d'este grup, que és el Ballet Masters de Ontinyent. Donem-nos compte la preciositat dels trajes. Trajes que se fan així, però se fan en el mateix Ontinyent. Trajes de les xiques, dels xics, que se cusa a si mateixa, no se importa els trajes de fora, són fets
No sé si seran tots d'ací, però en la majoria de casos jo pense que sí. Tota esta zona de Ontinyent, Alcoi, són els grans abastidors de trajes de moros i cristians, no solament ací a Alacant, sinó a València, que són moltíssims els pobles on les seues comparses venen ací a poder llogar els seus trajes i lluir-los en les seues festes de moros i cristians. O sigui que en la majoria de casos jo crec que sí que seran propis d'ací. Saben vestir-se, saben pentinar-se, tenen un gran gust, una gran elegància. I a més, una cosa curiosa és que són trajes per a l'estiu, no són trajes per a l'hivern. Per exemple, quan un poble fa moros i cristians en hivern, són trajes que estan fets de pesaets, de teles d'abrigo. Però, lògicament, per a les festes de moros i cristians, en l'última setmana d'Ontinyent, en l'última setmana d'agost d'Ontinyent, si s'adonen en compte, són trajes, teles i dissenys que són frescs, que no atiborren, que descansen a les persones que es duen. Vegem ara aquestes primeres esquadres, després d'aquest primer ball que obria la capitania, que representava pues una miqueta aquesta lluita que anem a poder veure al llarg d'esta capitania entre moros i cristians en aquesta segona croada. Anem a veure una sèrie d'esquadres que el que ens van a representar una miqueta és com des de tota Europa, el que diem al principi, diferents exèrcits varen peregrinar fins a Terra Santa, no?, per a recuperar aquelles terres. Anem a tindre la primera esquadra que estàvem veient amb les amigues invitades i tindrem també l'esquadra Penya Templados amb el seu cap d'esquadra Vicente Bordera. Dels diferents caps d'esquadra de l'esquadra d'amigues invitades són Míriam Matais, Turi Mollà i Mercedes Pastor. Bueno, n'hi ha dos grups coreogràfics en esta comparsa i este que estarà en pantalla és el centre de dansa òpera, l'altre que jo havia citat de després. I estan simulant una lluita entre cavalls. Hi ha moltes lectures, estava pensant jo d'esta festa, no? Perquè per a nosaltres que coneguem ben bé la història que volen representar, perquè òbviament hi ha un guió molt treballat que nosaltres òbviament el tenim així davant i el coneixem. La gent que estiga gaudint al carrer de la festa pues se pot quedar en lo que és el ball, en lo que és la indumentària, però és que hi ha moltes lectures d'este passacarrer, d'esta desfilada. Perquè si coneixes realment el que volen contar, hi ha tota una història i tota una trama dins. Ara mateix este ballet que estàvem veient representava la mar, però on molts vaixells, no?, intentaven arribar al lloc on tenien que lluitar i reconquistar la terra. Clar, perquè en l'anar a les croades no s'anava sols per terra. Clar, clar. Sí, s'anava la majoria de casos per mar. Expedicions per mar en barco. Uh-huh. I és lògic que en este cas l'assessor històric d'esta representació teatral, bailable, coreogràfica, que s'està fent així a Ontinyent, està apuntant i està acotant molt bé els detalls. Els detalls que es poden interpretar tant segons el guió i l'esquema que s'ha escrit originalment per aquest acte, però també cada un pot interpretar-ho a la seva manera, perquè són obres d'art, la música, el ball. Ahí teníem en la imatge el Ballet Masters d'Ontinyent, al que feies tu referència abans, que li està donant vida a eixe mar, per el que ja veiem per darrere com surca una imponent nau, que malgrat l'oleatge que intenten representar, segurament arribaran al seu destí. Ahí tenim esta segona part de la capitania, la que ahí anomenen el trasllat. Primer teníem aquesta declaració i aquestes tropes que se movien des dels diferents llocs d'Europa fins al seu destí. També teníem aquesta primera al·lusió a la lluita entre la creu i la mitja lluna. Crec que també, a més, van alguns membres de la comparsa o alguns xiquets repartint creus com a símbol de reconquesta de les terres que en aquest moment eren
del Sarracens i ara tornarien a ser de mans cristianes. És a dir, tot un recorregut que se vol representar amb esta primera capitania que estem veient. Així tenim l'esquadra, que també veiem abans, i que són els primers en desfilar i acompanyar dins d'esta capitania que de segur que han estat preparant durant moltíssim de temps, perquè està molt ben pensada, sense dubte. I sobre esta mare que ens han representat el dia d'avui, el ballet Masters d'Ontinyent, ara veuran una gran nau que va cap a Jerusalem, cap a la Terra Santa, a conquerir-la. I damunt de la nau van uns creuats, uns soldats que estan teatralitzats per la companyia Piros Espectáculos. Ells van a representar d'alguna manera la vida militar que feien en estos barcos que anaven cap a Jerusalem i que eren... Tenim, perdona, que detalles, sí que és que deia que estaven repartint també entre el públic, creu. Exacte, són regals que fan les comparses a la gent. I ahí tenim el... creuetes de madera que estan repartint. I ahí tenim l'embarcació, el vaixell que tu dies. I també ho diem al principi, que també hi ha una part de teatre, no? dins d'aquest espectacle, i és la companyia Piros Espectáculos la encarregada d'estar damunt d'aixe vaixell d'una manera molt acrobàtica, no? Representar com seria pues, la defensa en aquell moment dels vaixells a alta mar, enfrontant-se a l'oleatge o als possibles atacs que també pogueren sorgir en la mar. Un espectacle per a gaudir també visualment, la gent que es troba ara mateix a aquest carrer, veiem ja aquestes primeres espectaculars imatges. El joc de les zones, d'una mar embravida, d'una mar que és de gran marejada, no? I va el barco darrere, un barco que està tripulat per actors i actrius d'esta companyia Piros Espectáculos, i que eren naus que contínuament eren atacades per els barcos turcos que no volien que els cristians anaren a apoderar-se de Terra Santa. Així és. Soy demasiado y demasiado cobardes. Salid de uno en uno, vamos! Continuem escoltant la música i és el que també estàvem comentant abans quan veníem així cap a Ontinyent. Veritat, Baltasar, que van a ser moltíssimes despeses que al llarg d'este recorregut anem a escoltar, perquè, òbviament, són moltíssimes despeses que existeixen de marxes humanes i cristianes. Esta comparsa, precisament, tenen moltíssimes al seu abast, perquè molts han sigut els compositors que li s'han dedicat marxes cristianes a... A la capitana. Li fa gràcia, la capitana, no la capitana, la capitana. A la capitana, però és que abans d'enguany, que també li han regalat una, ha sigut una comparsa a la qual li han dedicat més d'una marxa. Crec que quan va fer el seu 25 aniversari li regalaren una, en alguna altra ocasió als seus capitans. També has de dir que és una música que no para de crear-se, de composar-se, de fer-se, i això fa que tinguem un gran ventall de... Una gran producció musical. És una cosa que no tenen les falles. Les falles haurien de prendre dels moros i cristians dels nostres pobles, sobretot d'aquests pobles de Ontinyent, d'Alcoi, de Banyeres, de Perén, no? Ells fan molta producció musical. Estan molt enamorats de les seues festes i contínuament estan estrenant peces. Tu abans contaves el gran regal que li s'ho pot fer a la capitana és una marxa, un pasodoble de cristià de moro, no? I això va enriqueint l'arxiu musical. Sin embargo, les falles no tenen res, les falles li lleves a les bandes de música o a les falles, li lleves a València i el dia ja s'acosta a Sant Josep i ja no n'hi ha res més. Quan en retransmitís la banda de televisió la frena de flors, totes les bandes de música ho veiem, no fan més que repetir sempre les mateixes peces musicals, no ne fan de noves, no? Deurien de dependre, deuria de promoure's dins del món faller que les falles produïren també música fallera. Correcte.
Anem a seguir avançant, si te pareix, un poc en aquesta història que esta vesprada la comparsa que té enguany la Capitania Cruzados ens està contant, perquè arribem a lo que és l'atac del castell. No? Hem començat en aquesta partida de les tropes cap a Edessa i ara mateix estem veient el que ells han anomenat l'assalto al castillo, que està representat per la companyia d'espectacles Legend de la Vila Joyosa. I bueno, representa perquè en un moment donat d'esta cruzada pues, d'alguna manera se canvia aquest primer objectiu i se'n va a capturar Damasco. Exacte, el castell està representant la ciutat de Damasco, que es troben els croats camí de Jerusalem, que volen també apuntar-se-la, conquistar-la i apuntar-se-la. Seguint els interessos del rei en aquest moment, Balduino III de Jerusalem, diuen anem a atacar des de l'oest esta ciutat, i ho fan simbolitzant-ho amb esta lluita a portes del castell, que significa una miqueta pues, com varen fer setge, no? en aquella ciutat. Una ciutat que, a més, tenia molt prou porta i tenia aprovisionament de víveres per a poder continuar amb la seva campanya. Així que, d'alguna manera, també volgueren aprofitar el moment i sitiar, no? Fer setge en esta ciutat i conquerir-la també. Este és el moment que estem veient ara mateixa, i se assalto al castillo, assalta al castell. I com ha guanyat el cristià i ha enarbolat la bandera com ocupant el castell. Ja que reconeix el gran mèrit que tenen els d'Ontinyent, fent a lo llarg de tot l'any el guió de la història que volen contar, buscar una història, contar-la, teatralitzar-la, ballar-la, musicar-la, és una feina que és enorme, i a més cada comparsa, sobretot quan li toca fer la capitania, pues, bueno, tira la casa per la finestra i busca lo millor. És una cosa que no és passar-se la parafernàlia o el folclore, té tot un sentit cultural, té tota una tradició, i sobretot pensar, recordem, que tot està fet, tenim com a centre el Santíssim Crist de l'Agonia. Estem veient ara mateixa una altra de les esquadres que poden disfrutar en esta capitania cristiana. Ells són Amigos de la Poda, al seu front, al front de l'esquadra, està Nacho Penedès, i després veurem aquesta segona esquadra, la penya El Mig. En aquests casos, aquestes dos esquadres el que intenten representar són els grans polítics, reis, la noblesa d'aquest moment, perquè estem més o menys en l'equador de la capitania, i ara anem a començar a centrar, se van a començar a parlar d'aquesta figura femenina que comentàvem al principi, que és la reina Leonor d'Aquitània, i per a d'això un poc el que van a representar és el ducat d'Aquitània, entre aquests segles 10, 11 en els que estem, i per això pues, tenen aquestes esquadres ara mateixa que representaven, com deia, a la noblesa, als reis, que en aquell moment bueno, se repartien gran part de les terres. Que la família del duc d'Aquitània no és que estiga molt lluny de València. Hi ha una tradició castellfabil en el rincón de Ademús que ens parla que el duc d'Aquitània, de tants, es va retirar a una cova de castellfabil a fer vida d'ermitany. Se deixà les seues terres en la avui França, se'n vingué pa que sí, en aquella època estava tot unit, el sud de França, Aragó, València, Mallorca, estava tot unit, no? Se'n vinguessi, i així es va retirar en un poble d'avui el que és el rincón d'Ademús, el duque d'Aquitània. Sabem que hi ha la història de la relació valenciana en aquesta família. Amigos de la Poda i la Penya al Mig són les dues esquadres que estem veient ara i que, com diem, i per a seguir la història que ens conten en esta capitania, representen a la dinastia del ducat d'Aquitània. Aquesta figura que suposa que serà la que finalment represente la capità
de esta desfilada. I ahir podem veure com disfruten sempre els caps d'esquadra, que tenen la responsabilitat de tindre que guiar a la seva esquadra, que no perguen el pas, que vagin tots en línia recta i que al fi i al cap disfruten d'esta desfilada. Este el joc coreogràfic d'estos mimos, d'estos saltimbanquis, és molt medieval, en l'època medieval. Era molt corrent veure en les festes dels pobles, en les ciutats, en els mercats, gent que anava fent malabarismes per el carrer. Són notes, són punts, són característiques de la vida medieval, és a dir, qui ha pensat, qui ha guionitzat, qui ha aportat idees i ha anat juntant-les, realment està reconstruint lo que era una societat medieval i qui sap si era continent en aquella època tal i qual s'està representant en este moment. Clar, òbviament mai sabrem, no?, si en l'edat mitjana realment era així, no?, però òbviament per gravats, per escrits, per coses que podem trobar, sempre intentem aproximar-se de la millor manera que podem o que sabem, i sempre en l'imaginari col·lectiu tenim escenes com mitja, no?, els saltimbanquis que arribaven al zoco, al mercat en aquell moment, i que feien les seues manifestacions artístiques de l'època en aquell moment, acompanyades, òbviament, per panderetes, per bandurris, per lo que en aquell moment, pues, era també la típica música medieval, no?, acompanyada dels aines, i que també ho veiem representat en este ballet. O se abstrau de que estem en estos carrers, de que estem en este segle XXI, i se deixa portar per la mímica d'estes dansarines, per la música, i inclús tanca un poc els ulls i se transportem. Si les filades de les esquadres anteriors intentaven representar ixa part noble, no?, ixa dinastia de la família d'Aquitània, el que estem veient ara mateixa, tant a la representació, diguem, més circense o teatral que havíem vist abans, com a este ball, és un poc recrear la vida, no?, d'Aquitània, la vida que en l'edat mitja podíem trobar allí, i pues esta és una de les coses, no?, que en un dia festiu, com tu digues, podíem veure allí, un ballet com este o una representació artística com la que acabàvem de veure, no?, o el que ve a continuació també. Exacte, és a dir, que estan dient-nos que esta festa i esta ciutat pues era una de tantes d'Aquitània, però en aquell temps totes les societats del seu entorn, també la de la Corona d'Aragó, eren iguals. No ho hem dit, però també els xocs que havíem vist ara mateixa de malabars eren protagonitzats per Piros Espectáculos, també, que eren els mateixos, la mateixa companyia que estava també fent l'espectacle dalt del vaixell. I este batalló, que són 76 dones, exacte. 76, que no és moco de pavo, és tot un batalló, és tot una, bueno, per almenys una companyia militar, no? Sí. Estan ensenyades. Exacte. Per el centre esport Esport i dansa, d'ací Ontinyent també. Estan fent tot molt bé, ja que veurem quina elegància, en quina altura, en quin tecnicisme i en quin art. Unes dones que la comparsa intenta mostrar amb elles, intenta dir que hi hagué també en aquella època moltíssimes dones que convisqueren en la gran protagonista de la nit, de la gran protagonista històrica d'esta capitania, que és Leonor, i que d'alguna manera també tingueren el seu rol, no?, en aquell moment en la societat, i també les volen representar amb este gran ball amb aquestes 76 dones. Estos músics que acaben de veure en els nostres pantalles de Levante Televisió són el grupo Juclarium de Carcaixent, que estan ficant-li esta música preciosa a aquestes dones del batalló de Ontinyent. Músics que van darrere d'eixes tres gegants, que ara veure si podem veure millor, que les estem veient ja de fons, ahir les tenim. Exacte, aquestes són els gegantes, són tres gegantes
que son del grupo Maracaibo Espectáculos de Elche, que están vestidos en indumentarias diferentes. Me encanta la vestimenta que porten. Exacte, i que representen. Percomés estèticament i pel que representa cada una d'elles, perquè representen a les tres cultures que en la Baixada Mitjana arribaren a conviure, que foren la cultura judia, la cultura musulmana i la cultura àrab, òbviament. Exacte, tant en València capital com en els pobles del territori valencià, durant molts segles, conviviren aquestes cultures pacíficament. Conviviren els judeus, els musulmans i també els cristians. Estaven cada un en el seu barri o en el seu lloc o en el seu estrat, però podien conviure. No tenien guerres ni conflictes graves. Coexistien amb ells. Així tenim aquestes tres cultures personificades a la mateixa en tres dones. En tres dones de Maracaibo Espectáculos de Elche, que esta nit estaran amenitzant els carrers d'Ontinyent, acompanyades de moltíssimes altres companyies d'espectacle i de dansa, que crec que esta nit estan quasi totes així, en Ontinyent, participant en esta gran desfilada. Increïble, esta imatge des de baix, que ens mostra la gran alçada d'aquestes tres gegants. Com els pobles que fan festes de morts i cristians se solidaritzen entre ells, s'apoyen, s'ajuden, s'intercanvien, i això fa molt més gran la festa, perquè ara ha vingut d'altres llocs, de Carcassent, ha vingut d'ells, ha vingut d'altres poblacions i ciutats, però després un dignament va quan ells ho demanen, i això fa que la gent agermane més als pobles entre si. Veiem en aquesta imatge al grup Juglarium, que ens dius que fan molt d'honor al seu nom vestit de juglars. Perquè precisament diuen també que Aquitània fou epicentre de l'art, de la poesia, de la cultura trobadoresca, i això també fa ret homenatge un poc en aquest grup de músics Juglarium. Tots els pobles que, o totes territoris o a tots els països que estan prop del Mediterrani, d'alguna forma diuen el mateix, és una societat medieval que després també van seguint els mateixos pautes quan aplega l'època del Renaixement. Hi ha una interconnexió entre cultures, entre civilitzacions. Ja que veritat, no sols els trajes, sinó també els cascos, tots els elements metàl·lics que porten, com se dissenya, com s'estudia, perquè cada any canvien d'indumentària. Lo bonico és que cada any intenten fer millora, intenten dignificar més la festa. I ara has vist també que n'hi ha xiquius i xiquues. Els xiquius i xiquues aquesta matí han tingut el seu desfile infantil, saps? Però també s'incorporen a la festa dels majors. Diuen els majors d'Ontinyent que fan, per exemple, promouen el desfile infantil per de matí perquè els xiquets vagin acostumant-se, vagin sabent el que és vestir-se, el que és desfilar, és dir, des de ben menuts, que sàpiguen tot el que comporta aquesta festa. Ara estem veient ja més esquadres que apareixien darrere d'aquest passatge en el que s'intentava contar la vida en Aquitània. La primera esquadra és l'esquadra de la família, amb els seus caps d'esquadra Paco Nadal i Gonzalo Soler, i darrere d'ella està l'esquadra Penya La Paella. Podem dir que aquestes esquadres indiquen o volen intentar personificar la descendència de la reina Leonor, no? Perquè va tindre també una vida, ella dins de la dinastia d'Aquitània és la que va destacar més, no? Se va casar en el rei de França, es va convertir en reina de França, però també després va ser reina d'Anglaterra,
perquè també es va casar en segones núpcies amb Enrique d'Anjou i bueno, va tindre moltíssima descendència, va tindre molts fills i aquestes esquadres venen a significar un poc quina era la descendència que aquesta persona tan important en la història anava deixant i venen representades en aquestes esquadres que estem veient ara mateix en imatge. Esta es la banda de música de Albaida, del cercle musical primitiva de Albaida, que acompanya en este moment el desfile. I ja pareix que s'acosta. Ja s'acosta, ja. La capitana. Bueno, per si no ho sabien també, podem dir que d'aquest segon matrimoni de Leonor d'Aquitània amb Enrique d'Anjou, es creen 8 fills, entre ells Ricardo Corazón de León y Juan Sin Tierra. Ayuda a este desfile a enamorarse de la historia. Ahora, a mucha gente ya verás como esclava en las bibliotecas y como esclava en internet y va buscando a Bore, pues que era la duquesa de Aquitania, el asedio y conquista de Damasco, les creuades. Per davant del nostre lloc, així en el desfile, passen ara les xiques que han estat fent meravellosament. Les que formaven part del ballet que representaven la mar, que imagine que ja elles ja haurien arribat a la seva fi perquè estan ja passant per així davant de nosaltres. Bé, ja s'encapçala el moment ja quasi final d'esta capitania cristiana. I és que ara de seguida anem a veure ja l'arribada de la capitana i òbviament sempre una arribada tan important té que tindre un preludi potent, un preludi agressiu, perquè al fi i al cap estem parlant d'una croada com este que estem veient ara mateixa. És el centre de dansa òpera, és el que va a ser el preludi del moment crucial d'este desfile de capitania. És una coreografia on veureu que, bueno, pues que lo principal és el lleó, no? La esfinge d'un lleó, i és que bueno, era un dels elements principals en l'escut, no? de la família d'Aquitània, era el lleó, i tenia que estar, òbviament, molt present en esta desfilada. I les dansants ens estan recordant ja ese lleó. Geones, sí, en molt, este cas. Molt guerrer, no? Molt de lluita, allò del lleó. I que signe de força. Sí, sí. O sea, el lleó sempre ha sigut el rei de la selva, és el noble, però molt poderós, és signe o és símbol de la força al qual està de servici. El centre de dansa òpera, ho hem dit, és el que està interpretant este ballet que ens servirà de preludi a la capità cristiana que enguany estarà gaudint moltíssim. Ja tinc ganes de veure la seva cara, perquè deu de ser per a una persona, no?, que està implicada en la festa durant tant de temps, pues deu de ser un honor, no?, poder desfilar com a capità cristiana. Ahí tenim els aplaudiments al Centre de Dansa Òpera, que ara mateix estem escoltant i veient, així, en Ontinyent, on estem ara mateixa.
fenomenal, ¿eh? Com recreen ahí el... Exacte. El lleó. La figura, els passos, els braços, és important, els braços, en la danza, la expressió global de la persona. I està d'introduir-nos a la imminent aparició de la que és la capitana este any, María Peiró González. Les dones no han sigut mai capitans en les festes de monos i cristians, i així no en diuen, s'han avançat i han reconegut a la dona com la seva importància que té en tots els llocs. Ahí tenim ja el cavall que està just... El cavall batidor que està muntat en este cas per Hanna Montés. I de seguida ja tenim la presència de la reina, ja la tenim ahí darrere d'este cavall batidor. Tindrem ja la carrossa de la reina Leonor de Aquitania, en este cas representat per María Peiró González, capità cristià de 2015, així en Ontinyent, que no va sola en la seva carrossa, que a més estarà gaudint més encara perquè va acompanyada de la seva filla Adriana, així que la felicitat és doble. Primer perquè ella té l'oportunitat de representar a tot el bàndol cristià. Però la xiquiua ahí, que bonica perquè està. A més ho fa acompanyada de la seva filla, que això encara li farà més. Que bonica més que està ahí, estarà admirada o assustada o de veure tot el que està passant, sentint-se el centre i la protagonista de la festa. Bueno, com dius tu, la banda de música que bé sona és l'agrupació musical d'Ontinyent que està interpretant la teva peça, Aquitania. Exacte, Aquitania. Perquè a més la capità cristià està desfilant en la marxa cristiana que se li ha dedicat a ella en el seu any de capità cristià i que és un regal del seu home, del seu germà i dels seus pares, els quals també han estat desfilant en este boato. I ahí tenim aquesta imatge d'eixa capità llançant besos, emocionadíssima, guapíssima, damunt d'eixa carrossa que és com una espècie de au mitològica o una cosa així, sí. No? Que desplega també les seues ales i que va precedida també per una esquadra en la que està Genoveva González Soler, que és el primer tro de la comparsa de Xercín com en cap d'esquadra, així la tenim en plena imatge. És un càrrec que comentàvem abans, ese de primer tro, no? Un càrrec que tu em digues com honorífic, no? És un càrrec honorífic que tenen totes les juntes directives de les comparses. Mira la xiquiuana, s'està animant a alçar els braços. Però deu estar assustada, deu estar... I la jinete? Una... Hanna Montés. Un final de capitania amb molta llum, no? Amb molt de blanc. Una apoteosi, molt bonica. Tant la persona que va damunt del cavall com l'esquadra femenina, com el que és la carrossa i el vestuari de la capità i de la seva filla, en este cas, d'Adriana. És un regal floral que li acabem d'entregar a la capitana cristiana, que precisament quan està passant ja per davant de la tribuna d'honor, en la que n'hi ha diverses autoritats assistint i presidint en aquesta festa, i que Míriam crec que després mos les entrevistarà. Així és. Anem a escoltar, si te pareix, una miqueta les notes musicals d'esta marxa, escolten-la, perquè bueno, crec que és una de les primeres vegades que se interpreta Aquitania
una marcha cristiana composada per Saúl Gómez Soler y com dèiem dedicada en este caso a María Peiró González, capità cristià de 2015. Imatge de també molt propi de tota aquesta zona d'Alacant en les esplades de Moros i Cristians de donar als veïns sacs de paperells de colors o confeti per a que puguen tirar-lo quan passen les carrosses dels capitans. Ahí veiem com la gent en els balcons està tirant el confeti. Y en este momento, en ese balcón, tenía una pancarta de cruzados. La comparsa que está desfilando ahora y que porta este año en la capitanía cristiana. Muy enérgica y a mucha fuerza la marcha cristiana. Muy bonita la peça, muy bonita. La percusión, muy fuerte que es. Una de las cosas más importantes en la música de Moros Cristianos. La agrupación musical de Ontinyent, la que en este momento está representante esta marcha cristiana. Y bueno, ya veiem la que arriba darrere de la carroza, veiem la escuadra de gala, la que será ya la última escuadra de esta capitanía. Tenim al cavall batidor, a Miguel Ángel Sanchís, amb el seu espectacle de cavalls frisones, i darrere d'ell apareix ja l'esquadra oficial, la que seria l'esquadra oficial. La que dona escolta a la batida de la reina, maldit, a la capitán. L'esquadra oficial de los cruzados, que són la comparsa que òbviament està ostentant la capitania. És l'esquadra de honor, és una cosa que en la vida militar encara està present, el que es diu el piquete de honores, però en aquella època seria escuadra de gala o escuadra de honores. Està composada pels la gent de la penya Som, Els que Som, i dirigida pel cap d'esquadra Vicent Pascual Soriano. Seguint-lo, si com podem escoltar, està la banda artístico-musical de Montaverner, que és la banda oficial. La que porta sempre la comparsa. Un moment de molt de goig per a tots els membres d'esta comparsa, perquè és en el moment en el que ja veuen que la seva feina ha donat els seus fruits, que poden estar gaudint la gent d'Ontinyent d'eixa desfilada, que segur que amb molt d'esforç han estat preparant durant aquest últim any. Ja hem vist un avanç de la comparsa que ve darrere, la dels contrabandistes. Aquesta calessa que han captat les nostres càmeres no s'està avisant que, com dius tu, ja s'ha acabat el desfile de la capitania cristiana i ja m'emprèn el desfile normal. I la comparsa que va vindre ara és la dels contrabandistes.
Ha habido ahí un chiquito percance sin importancia. Parece que sí, pero... Pero no pasa res. Pero no pasa res, se está solucionando ya la mateixa. Es yo sé que los animales estiguen nerviosos en tan de soroll, ruido... Es molt de soroll, molta gent al seu voltant. No es la tranquilidad que tenían en los cuadres, en los camps, en sus pasechos, en los masos. Se porten más a ver pa el folló que se monta en estas festas. ¿Cómo desfilaba Hanna, la jinete que andaba davant de la capitán? Lo feia muy bien. Aquí es de apellido Montes. Montes es un apellido, un cognom, que es muy histórico y muy famoso así en Ontinyent. Podem dir també que la música que estem escoltant ara mateixa, que ja hem dit que és de la banda artístico-musical de Montaverner i que és la que els acompanya sempre a esta comparsa, ha estat interpretant al llarg d'este desfile la marxa dels Creuats, Tabal i Saragüells i de la Vila al Regall, que són les que d'alguna manera estan posant el punt i final a esta capitania. Imatges estem veient ara ja dels contrabandistes, que és la segona comparsa que segueix a esta primera capitania que hem vist en el bàndol cristià, que ja per a nosaltres ja ha tingut el punt i final, encara que ells continuen el seu recorregut, però tenim així ja a la comparsa dels contrabandistes. I mentre desfilen esta segona comparsa contrabandistes, nosaltres, si te pareixen, anem a anar al punt més central de la festa, perquè allí mateixa està la nostra companya Míriam Cibera, que té l'oportunitat d'estar just ahí enmig de la música. Ella, a més, crec que està molt prop de la tribuna on estan totes les autoritats que esta vesprada nit es van a concentrar en Ontinyent i que té l'oportunitat de parlar amb algú d'ells, no sé mateixa en qui està. Míriam Cibera, estàs per ahí? Bona vesprada, Vero. Acompanyes de l'alcalde i anfitrió d'Ontinyent, Jorge Rodríguez, i president de la Diputació de València. Quin orgull de poble demostrar a tota la comunitat valenciana esta festa. Sí, la verdad es que es un grandísimo orgullo, una festa, yo creo que como la gente ha podido ver, espectacular, una festa en la que el fruit de molt de treball al llarg de tot l'any es veu en una desfilada com la que estem gaudint, i a més este any amb dos capitanes, una capitana cristiana i una mora, i ja, bueno, ja hem vist el que la capitana cristiana ens tenia preparat i ha sigut impressionant. Hem destacat al llarg de la retransmissió el paper de la dona, si hi ha un tinyent que ha sigut precursor d'altres localitats. Sí, per a nosaltres, des de luego, des de fa més de 25 anys, la dona està absolutament incorporada a la festa. Jo és algo de lo que me sent profundament orgullós. I, a més, en este any, en la especificitat de tindre per primera vegada dos capitanes i de que també per primera vegada la marxa Morochimo hagi estat dirigida per una dona. Moltíssimes gràcies i enhorabona. Continuar de la festa. Moltes gràcies a vosaltres. Vero, i al costat de l'alcalde tenim a la consellera María José Salvador, que ha vingut a representar al president de la Generalitat Valenciana. Com has vist esta desfilada, esta vesprada? La veritat que m'està agradant moltíssim. Com dia abans, pues reiterar l'agraïment a l'alcalde de Ontinyent, a Jorge, per haver-me convidat a aquesta entrada. I la veritat és que és un goig estar ací. Este és el tipus d'esdeveniments que s'han de recolzar, els esdeveniments que signifiquen el nostre arrel i la nostra identitat com a poble. Som el que som i, per tant, som el que tenim que recolzar. El País Valencià ha de tindre el reconeixement que ha de tindre. Sobretot som gràcies, pues, al nostre origen. M'està agradant molt l'entrada cristiana, és la primera vegada que vinc. No crec que no me vaig a poder quedar a l'entrada mora, serà per a l'any que ve, però des de luego que molt agraïda i estic disfrutant molt d'aquesta entrada. Com a consellera de vertebració, també una manera de vertebrar el territori, la música, les bandes, els tratges... No, des de luego que parlàvem abans en l'alcalde, és el que hem de potenciar. Parlem moltes vegades del creix de la reactivació de l'economia. Això també, reactivació de l'economia, és motor econòmic, tant des del vestuari, de les persones que eixen a la entrada, les bandes de música. Les bandes de música són part del nostre patrimoni, són bé d'interès, han de ser defensades com a bé d'interès,
i que estiguen així declarades. És el nostre recolzament, el nostre suport i, des de luego, que és part de la nostra identitat. Moltíssimes gràcies i a continuar gaudint de l'entrada. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies, Míriam. Ahí teníem a Maria José Salvador, consellera, i teníem també a Jorge Rodríguez, president de la Diputació de València i alcalde d'Ontinyent, orgullosíssim de ser l'alcalde d'una localitat com esta, que compta amb una de les festes més importants de moros i cristians de la Comunitat Valenciana, potser la segona més important després d'Alcoi. Nosaltres seguim a Ontinyent en festes, però hem de fer una xicoteta pausa publicitària. No se'n vagin, perquè queden encara moltes sorpreses més en esta desfilada. Fins ara.